Durant els últims anys, els comptes de l'Ajuntament de Cardedeu s'han vist marcats per dos períodes. El 2008 va ser el punt de majors ingressos i, i, per tant, també de majors despeses. Just després, però, la crisi econòmica va provocar una davallada fins al 2012. A dia d'avui, el consistori es considera sanejat i compleix periòdicament amb els pagaments. És molt important perquè pensem que Cardeu mateix tenia un pressupost de 22 milions i mig l'any 2008. I passem al 2012, eh, un pressupost de 14, és un 30% menys de tant d'ingressos com de despeses. I després un increment que ha anat paulatinament arribant fins als 17. I ara hi ha un creixement orgànic més tranquil. Per tant, eh, si parlem dels últims 5 anys, ens trobaríem en dos períodes diferents. Abans del 2012 eh, i a partir del 2012-2013 que comença a créixer una altra vegada. Eh, reduir despesa, nosaltres, eh, com la majoria entenc de, de, de pobles, el que mirem són els ingressos i en funció dels ingressos eh, ens ho gastem tot, ens ho gastem tot. Per tant, aquí tenim nosaltres el, el moment de quadrar és veure els ingressos i voldríem generar molts ingressos, cosa que cada per, per la tipologia de municipi tampoc podem esperar grans increments, eh? increments orgànics del 2, 3, 4% en el millor dels casos si una mica l'activitat econòmica creix. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Llinars ha fet pública l'existència de trasters i locals comercials on hi, viuen, on hi viuen persones. Aquests espais, òbviament, no disposen de la cèdula d'habitabilitat. És per això que la, la PAR reclama a l'Ajuntament que ofereixi pisos de lloguer social a les persones que estan visquent en aquestes condicions. Darrere aquestes finestres hi viu gent. La PA de Llinàs té constància que actualment són tres els trasters habitats en aquest soterrani fa uns dies n'eren sis, però després que la Pau ho fes públic, els ocupants de tres d'ells van decidir marxar. El propietari els cobra 150 euros i tenen dret a un lavabo comunitari. El mateix propietari també té tres locals comercials que alloga com si fossin habitatges, sense tenir cèdula d'habitabilitat. El lloguer, en aquest cas, és de 450 euros i inclou els consums d'aigua i llum. Tot i que el contracte especifica que es tracta d'un traster, l'immoble tenia la cuina i el lavabo. El Jonathan López i la Tiffany Duarte viuen en dos d'aquests locals. Ells han decidit acudir a la PA per solucionar la seva situació. Jo vivo con mi hermano, que tiene 11 años, con mi madre. Estamos los tres empadronados en un local comercial que lo ha hecho vivienda. Antes era una guardería y la partió por la mitad y detrás ha una, hay gente viviendo y la parte de adelante es mi local conseguí pues, venir aquí a vivir porque era lo más económico dentro de lo que cabe, valía 450 euros con luz y agua. Y bueno, pues estuvimos aquí hasta que empezaron a pasar problemas, daban subidas de, de electricidad, se rompía todo y, y bueno, pues aquí estamos. Des de la PA demanen que l'Ajuntament faci les gestions pertinents per oferir pisos de lloguer social a totes les persones que es troben en aquestes condicions residencials d'infrahabitatge. Pisos, viviendas de alquiler social para estas familias que están viviendo actualmente en trasteros y en locales comerciales. Es lo que se pide al ayuntamiento. Y sabemos, según la Generalitat, sabemos que hay 81 pisos en Ginás de tenedores grandes y de bancos. Des de l'Ajuntament de Llinàs es té constància d'aquesta situació des de finals de l'any 2014, quan la regidora Fidela Frutós, del moviment alternatiu Llinàs, CUP, va denunciar aquest cas en un ple municipal. un any més i ja en van tres, des del Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, s'ha organitzat el concurs de joves idees emprenedores. En els premis hi han participat els centres d'educació secundària de Cardedeu, Sant Antoni, Sant Pere de Vilamajor i la Roca del Vallès. Avui, amb 377 estudiants participant-hi, al tercer concurs de joves idees emprenedores s'hi han presentat projectes per construir drons que et segueixen mentre vas en bicicleta fins a aparells per controlar paràmetres sanitaris a través de la saliva. El concurs premia tres categories. La millor idea social i solidària ha anat a un projecte per crear una cooperativa que potenciï el turisme local en la categoria d'innovació tecnològica, els premiats han estat els responsables d'un bolígraf que corregís l'escriptura a malalts de Parkinson. La temàtica principal és ajudar la gent que té la malaltia del Parkinson i el que fa és que té un xip que, el que, que, que contrarresta el moviment que, que provoca la malaltia. Finalment, en el camp de la idea més sostenible, el premi ha anat a un projecte per recarregar els mòbils en l'espai públic mitjançant l'energia solar un dia estàvem a... sense bateria al mòbil i pel carrer tampoc hi ha lloc on poder car carregar. I així se'ns va ocorrir de fer-ho. El concurs també ha fet una menció especial a l'Institut de la Roca del Vallès per la seva implicació en el certamen. En aquesta edició hi han participat set instituts, amb cursos d'ESO, batxillerat i formació professional. En total s'hi han presentat 113 projectes. De manera que els nanos pensin que poden crear una empresa. Una, una forma d'aquesta sortida laboral que està complicada, que puguin pensar que poden crear l'empresa. Llavors, el que incentivem és que pensin. A més, durant l'acte, els assistents han gaudit de l'actuació de Planeta Impro, una companyia teatral que improvisa el seu espectacle a partir de la interacció amb el públic. Des del, dos, des del 2007 hi ha hagut molts canvis en la llei de dependència, tant en, el, tant en els graus que s'hi estipulen com en els criteris de valoració dels sol·licitants. A Cardedeu hi ha 190 persones a qui no se'ls ha reconegut i 640 que en són beneficiàries. Des del desplegament de la llei de dependència l'any 2007 hi ha hagut un total de 640 beneficiaris a Cardedeu. En tots aquests anys, però, hi ha hagut canvis. Això vol dir que algú que tingués reconegut un grau 1 de nivell 2, per exemple, ara que no estan subdividits, el pot haver perdut. El grau 1 de la llei de dependència fins al juliol del 2015 no va entrar, o sigui, no es va desplegar. En el 2013 van haver-hi al voltant de 70 persones, per posar un exemple de grau 1, que estiguessin valorats en grau 1 i ara el 2015 n'hi ha hagut al voltant de 40. Alguns dels criteris que s'avaluen per atorgar les ajudes són de caire econòmic, d'entorn, de xarxa i d'autonomia. A Cardedeu hi ha 190 persones que van sol·licitar la prestació i no se'ls ha reconegut cap grau. Tot i així, no és el cas de la residència Maranata. Le están dando las ayudas a casi todos los que solicitan. Solo hemos tenido el caso de, de dos familias. En principio solo se tenía en cuenta, podríamos decir, lo que es la pensión del de abuelo i actualment estan mirant ja més el patrimoni o les rentes. Tot i estar-se atorgant les ajudes, hi ha casos en què el retard de valoració és tal que la defunció té lloc abans. A Cardedeu amb bici a peu, així com es dona nom a la Comissió de Mobilitat Interescolar formada per les famílies de les AMPAs de les 5 escoles de Cardedeu. L'objectiu és afavorir l'autonomia i la seguretat dels nens i nenes en els desplaçaments del dia a dia. Des de la comissió s'ha organitzat un taller gratuït de reparació de bicicletes. Es tracta de posar-les a punt per a fomentar la mobilitat sostenible tant a les escoles com a tot el poble. Ja fa dos anys que els pares i mares de les escoles de Cardedeu van començar a fer activitats conjuntes per incentivar els nens a agafar la bicicleta per anar a l'escola. Amb la mobilitat sostenible volen aconseguir que els nens i nenes puguin tenir més autonomia. La següent parada serà la Fira de San Isidre, on també es portaran a terme aquests tallers per així continuar fomentant una mobilitat sostenible per a tothom a Cardedeu. I ara us parlem de cultura. Cardedeu, Sant Celoni i Granollers estan units en un projecte comú per oferir, per oferir les millors propostes no convencionals. Engloben una programació conjunta orientada a donar suport a la creació contemporània a través d'espectacles no convencionals. La presentació es va fer dimarts a l'Auditori de Granollers on hi van assistir els nostres companys de BOTV. Teatre Auditori de Granollers, el Centre Cultural de Cardedeu i el Teatre Ateneu de Sant Celoni engeguen el projecte anomenat GPS, Girem Propostes Singulars, per tal de compartir cartellera, escenaris i audiències dins l'àmbit comarcal. Es tracta d'una programació conjunta que aposta per espectacles contemporanis, innovadors i originals. Volem compartir cartellera, volem compartir escenaris i sobretot volem compartir audiències la programació GPS pretén anar un pas més enllà de les formes clàssiques de teatre, de text o dansa, per donar resposta a una demanda existent, però també per crear-ne de nova. Com buscant també nous horitzons, en aquest cas, d'una indústria que és agosarada i bastant arriscada, i que moltes vegades no troba en teatres fora dels àmbits de la capital o de llocs més especialitzats, no troba, de vegades, l'espai ofert com per, per poder-se oferir el, amb les seves produccions. La GPS és l'excusa perfecta per sortir, potser, de nosaltres mateixos, posar-nos en contacte doncs amb altres municipis i començar a coordinar-nos i a treballar conjuntament. És la voluntat també doncs enslan i obrir-nos sobretot el per què fa l'àmbit comarcal i l'àmbit del Baix Montseny. GPS s'estrena amb nous continguts i una nova visió de teatre oberta al territori i al públic de tota la comarca. La 17a edició del Festival Ressona ha portat novetats aquest any, com ara el major protagonisme de les actuacions al carrer. En la segona i última jornada del festival, Cardances ha animat l'ambient del centre del poble amb balls de danses populars acompanyades per la música del grup de folk Garriguenc, Terra de Sons. Aquest cap de setmana musical ha acabat amb el concert de, de Quinxet. Quixot té Quartet al Centre Cultural de Cardedeu, on s'hi ha interpretat les set últimes paraules de Cris de la Creu. Aquesta és una de les millors obres, segons el seu compositor Haydn. Va ser encàrrec de la cofradia de la Santa Cueva de Cádiz per ser estrenada el divendres sant. L'obra consisteix en set adagis procedits d'una introducció també lenta inclou un terratrèmol ferotge i ràpid i fort. El quartet de corda, format per dos violins, una viola i un violoncel, actuava per primera vegada a Cardedeu i les sensacions després del debut han estat molt bones. Avui és l'última matinal, vam fer una matinal ahir, fem una matinal avui, i després a la tarda, a dos quarts de set, hi ha l'últim acte, que és el concert d'un quartet de corda, que és el Quixote Quartet, allà al Centre Cultural. Avui ara aquí el que fem és una ballada amb la gent de Cardances i el grup Terra de Sons, que són de la Garriga, i per tant doncs, bueno, serà això, música que és música popular, música de ballable, i a veure si la gent s'anima i aprofitar el solet aquest d'aquest matí per fer una bona ballada. L'obra Animals d'hivern d'Eva Baltasar guanya el 14è Premi de Poesia de Sant Cugat a la memòria de Gabriel Ferreter. La poeta de Cardedeu parla de la supervivència en un llibre on s'inspira en ella mateixa. La supervivència en un món que percep glaçat, molt fred, hostil i buit. A la gent li... La gent li resulta molt llunyana i tots s'han quedat en el seu petit rebost per passar-hi el seu hivern. El guardó està, està dotat amb 7.250 euros i la publicació del llibre a càrrec d'edicions 62. Baltasar també ha rebut una escultura de Pep Codó. Anivals d'hivern es podrà trobar a les llibreries el proper 18 de maig i a Sant Cugat dos dies més tard. A més, el 20 de maig es presentarà la versió impresa en un acte on es lliuraran els premis del 17è concurs literari Gabriel Ferreter per als centres de secundària. Se'n van presentant dosificadors. estan ben posats a nivell de protocol? Ella està al que és la protagonista. Eh? Perquè jo escric des de, des de les emocions, emocions que són també mentals i també corporals, i, i de seguida es fonia el poema, feia un esclat lluminós i es fonia i el resolia molt ràpidament. En canvi, la segona part, els poemes són molt més llargs perquè hi ha una recerca que m'ha esdevingut més tortuosa una recerca dins de mi mateixa en què no acabava mai de trobar com, com en sortir-me'n. També hi ha punts on es destaca l'alegria puntual d'aquest viure i també hi ha algunes referències filosòfiques. Soc una gran lectora de filosofia i és, és possible anar-les trobant al llarg del poemari. Fins aquí l'informatiu d'avui, ara us deixem amb un reportatge sobre el manteniment de les cases modernistes i tot seguit un nou batalletes del 1996 on es preguntava el no on es preguntava al poble de Cardedeu si s'hi sí ho pactaria amb el PP. Tornem, tornem amb un nou informatiu el proper dilluns. Bona nit.